el contingut espiritual i humà de tot element social. Som aquí per honrar un referent i fer-ho vol dir remarcar l'actualitat d'un pensament, vol dir commemorar tot allò que desvetlla i sobretot reflexionar per atorgar profunditat a la seva contribució decisiva. En tal exercici ens adonarem en el temps present d'allò al qual fou capaç de percebre. Conèixer la gènesis de l'agressivitat general contra el nacionalisme cultural i d'avui en dia significa entendre primerament que la nació aporta a l'individu, a cadascun de nosaltres, un marc bàsic de relacions humanes. Alhora, la pàtria atorga coherència bàsica a aquesta dimensió, acotant el seu abast i la seva lògica interna dins de límits físics en els quals aportem un espai natural de desenvolupament a l'individu. Bàsicament, el que ve a dir-nos és que tots nosaltres, per allà on naixem o ens desenvolupem com a persones, tenim un marc de creixement personal. La identitat és així, el resultat evident de l'autoreflexió individual des del primer moment en què cerquem definir-nos com a éssers propis, únics i específics. La identitat nacional és, doncs, aquell acte individualitzador de reflexió introspectiva el qual permet concebre la nostra realitat personal i definir la nostra relació amb la resta de persones i amb l'espai que ocupem. Sí, el nacionalisme és, en definició, la reafirmació i celebració de la unicitat del grup. L'identitarisme és la reafirmació i celebració de la unicitat de l'individu. Nosaltres, els nacionalistes culturals, com deia Daniel Cardona, conservem el contingut humà de tot element social. Ho fem car rebutgem supeditar la nació com a fenomen cultural, a cap utilitat, i defensem a ultrança que l'únic sentit de la seva existència ha de ser aquesta existència en si mateixa. Som, per tant, guardians de la dignitat humana, assumint un valor intrínsec en tots i cadascun dels membres de qualsevol grup nacional, derivant d'aquesta mera pertinença. Alhora, celebrem i fomentem que sia la persona a partir de la identitat, aquella que atorgui lliurement un valor i un sentit al seu marc social i cultural. Quin malson, doncs? Esdeveniment per un ordre mundial que cerca desesperadament la destrucció de l'individu. Quina calamitat per als seus discursos fonaments en la sistemàtica supeditació del valor i del sentit de les persones a la seva utilitat. Quina desgràcia. Els pares del biologisme i del neodarwinisme social, quin horror pels moviments d'extrema dreta i extrema esquerra, pregonament corporativistes, tan sols capaços de concebre les persones com a engranatges del seu dogma. I tot i això, nosaltres, els autèntics antisistema, avui aquí, després de quasi una dècada d'homenatges, seguim reclamant la legitimitat dels nostres valors i els seus referents. Seguim reclamant la legitimitat de tot allò que destrueix els enemics del nacionalisme català, els quals són també, casualment, els enemics de la humanitat. Bé, paraules molt sàvies d'en Bernat i que venen justament perfectes per allò que jo us volia també explicar avui. Perquè els catalans, a banda de tenir un enemic de fa molts i molts segles, actualment també tenim com a enemic el globalisme. Però no tan sols els catalans, tota la humanitat. Aquest globalisme que ens està desestructurant, que ens està deconstruint els éssers humans. Aquesta individualitat de la que parlava en Bernat. Tots els éssers humans, totes les persones, ens fonamentem en una base, en unes arrels, en una llengua, en una cultura, en una història, en uns fonaments que ens han donat els nostres pares i els nostres avis. I altres persones que no han nascut a Catalunya però que fan seves aquestes arrels, que volen ser catalans. També aquestes persones benvingudes siguin.
Però després, per altra banda, hi ha un moviment globalista, globalisme, no globalista, que és el globalisme, dispensa David, és que se'm caurà, el globalisme disfressat d'un progressisme ben pensant en els darrers anys, s'han donat compte que disfressats d'aquest progressisme ben pensant arriben a totes les esferes, tenen més simpaties, fan seves banderes de lluites socials. I fixeu-vos què han aconseguit. Han aconseguit destruir tota la cohesió social i d'unitat i nacional de moltes de les societats democràtiques occidentals. El seu objectiu és destruir-nos. I clar, avui en dia ser nacionalista és ser un nazi. Per què? Doncs perquè les open societies, dels open borders, d'obrir les fronteres, fan seva aquesta bandera, i tot allò que sigui defensar les arrels d'un mateix, la cultura, la llengua, en contra d'aquesta alienació que ens ve imposada per aquest globalisme, doncs és mal vist. I així estem, dividits, tancats, a Catalunya, totalment dividits. Ho veiem en la política dia a dia, i aquells que havien de ser els nostres representants fent el ridícul constantment, i ho veiem fins i tot també en la nostra societat. La nostra societat està totalment dividida, i ens divideixen entre homes i dones, ens divideixen entre gais i heteros, binaris i no binaris, vacunats i no vacunats, boomers i millennials. I així ens van dividint, ens van fraccionant, ens van deconstruint per poder, al final, ficar la seva agenda. Què penseu que vol el globalisme? Penseu que volen persones amb mentalitat democràtica i lliure? Aquells que estan al poder, que tenen el poder a dalt de tot, penseu que volen això? O s'estimen més, per exemple, una mentalitat més asiàtica, que es pot sotmetre més? No tinc res en contra d'ells, però sí que la mentalitat occidental està en guerra contra el globalisme i contra aquest neodarwinisme del qual parlava en Bernat. No volen que els joves tinguin futur, i el futur que els espera és ser treballadors, consumidors low cost, i això sí, han preparat una alternativa virtual. I això va per tots aquells que encara viuen en el segle XX i en el materialisme marxista del segle XX. No, nois, estem al XXI. I el futur és el metavers. És aquest món paral·lel que estan construint per als joves perquè s'enxufin i sigui un Instagram virtual on no siguin uns desgraciats. I així les èlits ho tindran tot, perquè avui en dia els missatges quins són? No compris res, no tinguis res, no siguis lliure. El cotxe li han declarat la guerra. Per què? Què significa el cotxe? És un símbol. És un símbol. Quan Henry Ford va dir tots els americans tindran un Forter, va néixer la classe mitja. I la classe mitja és l'objectiu d'aquests malparits. No volen gent que pensi, no volen esperit crític, no volen democràcia, volen gent sotmesa. I ho hem vist amb lo del Covid. Gent que xupi, que baixi el cap, això és el que volen. I el Green Pass va ser el primer pas. Ja ho deia jo amb el meu germà. Ara del gener al març ens cardaran una altra merda. Hòstia, tu, que poc que els ha faltat. I tenim una guerra. Una guerra que, a més, mirin, ens està donant una lliçó, aquesta guerra. Ens està donant una lliçó de lideratge i ens està donant una lliçó de com es defensa un país, de com es defensa un poble, una identitat, una cultura i una llengua. I quan agafen les furgonetes d'arreu d'Europa i se'n van cap a Ucraïna, ja ho diuen, si no anem nosaltres, qui anirà? Aquí a Catalunya molts catalans ben pensants es pensaven que vindria Europa amb un cavall alat a salvar-nos. Doncs no, no és així. Els països es fan amb la seva gent,
es defensen amb la seva gent i no amb líders que se'n van a cantar-li el cumpleaños feliz al World Mobile Congress al president d'aquells que ens esclafen, al costat del Felipe, ni tampoc es fa amb aquells que se'n van a programes de televisió, de reality show, a fer el pallasso, ni tampoc es fa amb aquells que van donant petonets a les banderes dels enemics. Són persones com a Ucraïna que han dit no, jo em quedo aquí a defensar el país. I el poble està al costat d'aquest líder. Com collons ens hem de posar al costat de l'Aragonès? O del Junqueras? O del Puigdemont? Dieu-m'ho, dieu-m'ho, com? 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 Quan el que hauria d'haver fet el president, per exemple,